sindicats de Mossos d'Esquadra denuncien acumulació de marihuana a les comissaries. Atenció, hi ha molta, efectivament, hi ha molta marihuana decomissada que l'han de guardar les comissaries perquè els contenidors que s'havien habilitat per això ja estan plens. Estan plens. Clar, i què has de fer amb això? Clar, doncs guardar-ho on poden. I clar, això provoca que les condicions ambientals i laborals dels centres, de les comissaries, clar, no siguin bones. Que entris a Amadeu a una comissaria i que olori com olor a casa del meu amic el ficus. Hòstia, lleig, que t'estiguin interrogant i tinguis un tio davant que saps que... I ja no solament a la comissaria, sinó al barri on està la comissaria. Mira, saps per què li diem el ficus al meu amic? No. El ficus? Li diem el ficus, perquè sempre li havia agradat molt la botànica. I aleshores va estudiar botànica, però ho va deixar perquè va veure que era massa teòric. I aleshores es va muntar a casa seva un hort urbà. Ja. Però la casualitat és que sempre que vaig a casa del ficus sempre salten els fusibles. No sé ben bé per què... No hi ha massa ficus. I mira, una notícia relacionada amb això. A veure. Aquesta és més greu, A veure. Un mosso és detingut a Gavà en una operació contra el tràfic de marihuana. Atenció. Detingut ell. Sí, el van detenir. El cas està sobre secret de sumari, però per començar, jo dic des d'aquí, és absolutament impossible que un mosso o qualsevol membre dels cossos policials trafiqui amb droga decomissada. A mi això no m'ho crec. Això és impossible. Això és ciència-ficció. Impossible. Jo t'explicaré què ha passat aquí. Què ha passat aquí? A veure. Estic segur que aquest mosso, clar, estava a la comissaria aquesta i que va veure que hi havia tanta marihuana allà que aquí no podem estar. I va dir, vaig ajudar a treure mercaderia d'aquesta lletja. Agafo uns quilos, me'ls emporto al pàrquing del meu adossat i el van enxampar... I ja farem lloc. Ja anirem fent lloc perquè això no pot ser. I el van enxampar amb aquest trajecte. I és que no es pot ser bona persona, Amadeu. Mare de Déu. Veus, a vegades la desgràcia no saps on la trobaràs. No es pot ser bona persona. Molt bé.